Hola a tothom, benvinguts a una nova sessió d'Estil Vist. Soc l'Adrià i començarem avui una sessió diferent. Avui farem una operació. Aquesta operació de l'any 1973, Sinai Chinese Farm. Està ambientada en la guerra del Yom Kippur, del 73, com ja haureu deduït. I diu així, aquesta operació cobreix l'atac egipci durant l'ofensiva al Sinaí del Yom Kippur, de la guerra del Yom Kippur del 1973. Específicament que tinc públic. Específicament cobreix l'atac que a través del canal de Suez i després a l'àrea coneguda com la Granja Xinesa i més enllà. Mentre els egipcis intenten trencar les línies defensives, superar les línies defensives israelianes per aconseguir arribar al pas de Tassa. Els israelians tenen l'oportunitat de canviar el curs de la guerra i pressionar els egipcis, apretar-los, i push, fins un altre cop, portar-los un altre cop fins al canal. Aquesta operació té un total de 10 diferents missions que anirem fent i una branca que fa i ve, looping. Bé, aquesta operació es va crear originalment per jugar com a cooperació o un contra un, però pot ser jugada com a jugador únic sempre i quan estiguis còmode comandant fins a un batalló reforçat una formació del tamany fins a un batalló reforçat. Molt bé, doncs de moment estic còmode llegint l'anunciat segur i en públic aquí. Obrim i comencem la nova operació. Diu així, els egipcis han llançat un atac sorpresa a través del canal de Suez. La primera onada ha assegurat la part més allunyada i ha reduït la berm, no sé què és, barrera potser, la barrera de sorra de la riba del canal. Un batalló d'assalt egipci té les tasques, és a dir, té les ordres d'expandir el cap de pont, mentre els israelians estan corrents per ralentitzar-los, així estan anant cap allà a tota pressa. Començarem. Molt bé, és el 6 d'octubre del 1973 i Day Onslaught. Situació. Els egipcis han llançat un atac sorpresa i estan creuant el canal de Suez. Enemic. Intel·ligència estima que les forces enemigues són composades d'una força mecanitzada i d'infanteria lleugera que no en saben ni la força, ni la composició, ni el número. Forces amigues. Les teves forces consisteixen a Barlev Garrison, elements d'aquest, i elements a la 107a Regiment d'Infanteria, Duga Butler, de la 252a Divisió Cuirassada, una força de reacció ràpida MX-13S i 13 i centurions han arribat des de Tirtur per ajudar-te a
ralentitzar l'avanç enemic. La missió: conduir la defensa del sector per molestar i a ralentir l'avanç egipci. L'enemic és avançar des del canal cap a l'oest, és a dir, des de l'oest del canal, bueno, des de l'oest, que allà està el canal, estan anant cap a l'est. Val? I la seva intenció és establir un cap de pont. Has d'avançar a l'oest, o sigui, jo porto Israel, el més ràpidament possible amb la mescla de AMX-13 força reaccionària, reaccionària, depèn de quina seva la teva tendència de pensament, no. Força de reacció i ocupar i mantenir els objectius que puguis, amb l'objectiu de conduir una defensa del sector i ralentir l'avanç egipci. Fent això, evitarem que el seu cap de pont sigui efectivament establert. Específicament, la teva força ha d'avançar a posicions al voltant dels objectius Goliat i Saül i preparar per contindre l'avenç enemic. Si fallem, la teva força ha de retirar-se sota pressió a l'objectiu Solomon i mantenir-lo a tot cost. A veure els terrenys. Vale. Aquí és la nostra força. MX-13 de batalló, no una batalló, una secció de reconeixement. Els tancs Shotcal, un altre MX-13, 75 mil·límetres, el 951, vaja. O sigui, hem d'anar a Goliat i a Saül, i aquí ens diu withdraw position, withdraw, si estem per força, si ens apreten molt. L'enemic vindrà d'aquí. Molt bé. Support and detachment, artillery, és a dir, suport i altres unitats que tinguem, que s'hagin adjuntat. Artillery, no tenim. L'atac sorpresa ens ha pillat per sorpresa, bàsicament, sense guàrdia. I els canons encara no... Disculpeu. I els canons encara no han arribat per donar suport. Notes de l'escenari. I aquí hi ha... Per cert, mira, aquí, el resultat històric. Històricament els egipcis van tenir èxit en establir un cap de pont a través del canal de Suez i el seu atac per sorpresa va ser un èxit complet. La primera onada va sofrir un terç de baixes que l'alt comandament egipci ja va assumir que podien ocórrer. I van ser capaços de consolidar ràpidament els seus guanys en desenvolupant Suitcase Sagar, els ATGM, els míssils antitanc i en hores ATGM Missile Teams i en hores els equips d'assalt egipcis i infanteria mecanitzada i tancs estaven creuant el canal seguint aquests guanys i van forçar els israelians a reaccionar. O sigui, històricament els egipcis van guanyar aquí aquesta batalla. Ara què fem nosaltres? Molt bé. Què tinc? Tinc 2 de seccions de reconeixement, 2 seccions de tanc, 3 tancs, 3 tancs, 3 de reconeixement, 3 de reconeixement. Val. I aquí les seccions d'infanteria Matsmet Nord, Matsmet Sud.
L'enemic creurà per aquí. Hem de pillar Goliat i Saúl. A veure si puc moure, no. Molt bé, la idea. El meu esforç principal. Ai no, aquest no d'aquí. No és aquest. Aquest, main. Jo vull ocupar tant Goliat com Saúl, però tenint en compte que posarem de color lila, tenint en compte que aquí tinc la infanteria, a Goliat enviaré una secció de reconeixement i enviaré les dues seccions d'atac. L'altra secció de reconeixement anirà a Saúl, per tant maneuver defensiu, d'atac, el suport, ahí està, veu? El que diem sempre, les fletxes ja ens indiquen quin tipus d'atac és. Aquí i així, una miqueta més ample. Va, més o menys ja està. El color lila. I el reconeixement anirà aquí a Saúl. O sigui, aquí anirem 3 i aquí una. Que ens ataquen, retrasarem amb escala. Primer enviaré el reconeixement i després enviaré els tancs que aniran retirant-se esglaonadament. 1, 2, 1, 2, 1, 2, etc. El pla és senzill. A veure què tal va. Comencem. La segona fase. Acció. Baixem una miqueta el volum. Molt bé, diu, estem sota atac. Els egipcis han llançat covardament un atac sorpresa a través del canal de Suez. Hem d'aguantar fins al darrer home. Molt bé. Som cap aquí, ho quedem. Aquí. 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 I aquí és on en teoria estic jo. El tanc israelià amb el motor al darrere. Seccions d'infanteria. Estan aquí a la zona. A tots els elements, l'objectiu de David ha estat perdut. Normal. Val, o sigui, sabem que hi ha egipcis per allà. Amb ells. Canó de 75 mil·límetres. Em sembla. Posada. 75 mil·límetres. No, 75 M, res, no dius res. No, em sembla que és més gran.
que rep foc. 4. Aquest que tinc aquí, diu que rep foc. No sé d'aquí. Tots els elements, les tropes Barlev, els tancs, han informat que enemics mecanitzats de reforç han estat vistos creuant el canal. Vale. Cap en contacte. Aquí tenim comandant si ha arribat al checkpoint, al seu lloc. Objectiu Solomon. Comencem a veure els primers 4. Vale, ara ja comando això. Estem llançant l'artilleria. He de mantenir porto l'infanteria. A vegades l'estil vist aquestes coses, que no t'avisa. I aquí comencem ja. Eren aquests els que deien que tenien mal. Vehicles blindats d'infanteria. Coneixement està obrint foc. Els tancs estan al darrere. Aquí ve. Trets. Estan creuant per aquí. On the way. Està disparant. N'hem carregat un ja. 2. Hauríem de moure'ns. Bé. Hauríem de moure. Si ens quedem massa temps quiets. Els hi dic que canviïn l'actitud d'assalt. El coneixement ja està bé aquí, a segona escala.
però que els tancs ocupin l'objectiu Goliat. Què dèiem? Està al nivell més difícil i a la que et quedes molt de temps en un lloc amb molt de potència de foc, reconeixement enemic ho detecta i et bombardeja. La primera secció de tancs creuant. És important a veure què fa aquí. Si va cap aquí o va cap aquí. Una companyia d'infanteria directament. Aquí. Una companyia de tancs directament. Ara què està fent? Va cap aquí? Va cap aquí. Va cap al mig. Doncs cap al mig. M'aixecant aquest punt, però no el puc abandonar. He de defensar-lo. Defensar aquest perímetre. Els tancs han detectat els tancs enemics. Ens han empatat un. Estem fent bona feina. Déu-n'hi-do. Fuck. Short diu s'ha quedat curt. M'agrada tant junts. Si diria que està obrint més. Déu-n'hi-do. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tancs. Artilleria. Està acabant amb la infanteria. Però no els vull moure. Déu-n'hi-do. Uf, objectiu Goliat.
Identified. Fire. We're taking fire here. On the way. Retiri de moment. Si podem aguantar aquest push, anirem amb els tancs. Fire. Però aquesta poc farà. Aquesta unitat del... M'està disparant a mi. Que cabron. Vale. Ah, no, tancs. Identified. Bueno, a veure què fan. Li hem ficat engage. Però igualment estem massa estona aquí. Hem de moure'ns. Se'n van cap al nord. Hòstia, aquí. Tocat i hem trencat la formació. Obrim formació al màxim. Avancem, obrim formació. Van cap al nord. Identified. On the way. Vale, anirem al nord també. Short. 4-1. We're taking fire. Re-engage. Tank. Identified. Fire. M'ha empatat On un the tanc. way. No. No, no, és el fum de l'escapament. Cap al nord. 2-1. We're at our checkpoint. De moment aquí bé. No sé que tiri l'artilleria. No em deixa, hi ha vegades que no... Si detecta que ha fet mal... Buah. Hem patat un tanc. Sembla que el seu centre de gravetat s'ha desplaçat cap al nord. I com tinguin armes antitancs ho estic tardant. Més al nord. Com puja el cabron. La posició de batalla número 8. Aquí hem ficat cap a l'est. Oh, Déu. Com me l'han fotut. Pum. On the way. Adéu-siau. Va. Aquest no pot liderar. La treta. De suport a 3.
Ostres! Mare meva, quina massacre. Mira aquí. Tenen superioritat completa respecte a mi. Cap a Saúl. Retirada Saúl. Ah, Salomón, perdó. Identified. Es pot moure? No, no es pot moure, però és que... Uf, és una putada. Tirada Salomón. We're taking fire here. Mare meva, he perdut 1, 2, 3 tancs en un moment. En aquest moviment que ha fet, tenint aquestes posicions aquí, ha aconseguit una superioritat de front respecte a mi bastant important. I no puc tirar granades de fum, no en té. We're taking fire here. Sí, ja ho sé, taking a lot of fire. Aquest tampoc té grans de fum. Aquest sembla que sí que va tirar en fum, no sé. On the way. 1-1. We're taking fire here. 4 tancs he perdut. Me'n queden 2. Aquí ja ells tenen tot el nord. Poden arribar a la zona de Televísia. We're taking fire here. No pot. Vaja. I adéu. Uf, com crema. Terrible estar dins d'un bitxo d'aquests en aquesta circumstància. Terrible. 4-1. We're taking fire here. Vale, va deixar en fum. No sabia com funcionaven aquests. Va deixar en fum. En vez de tenir granades, produeix el mateix fum. We're taking fire here. Pot smoke. Però no funciona aquest. Ja ho devia haver fet abans. Uf. Els he frenat bé amb el poc que tenia, que només tenia 6 tancs. Amb 6 tancs, mira, tot el que m'he carregat. Està clar. 1-1. Al final el pes dels números... 1-4. We're taking fire here. Aquesta és l'única unitat que està sencera, que és la que guarda l'objectiu Saúl, la que no ha entrat en combat, bàsicament. Puc col·laborar eliminant aquí. We're taking fire here. Aquí està tranquil. Ja ho veus, com tiren.
Queden 12 minuts. Sí, no, tothom is taking fire. Aquí m'hagués anat molt bé l'artilleria, que es veu que els van pillar absolutament per sorpresa. També es veu que es van confiar molt els israelians. La pallissa que havien fet a la guerra dels 6 dies havia estat tal que van descuidar molts aspectes i els hi va costar aquesta ofensiva. Per part egípcia ho van fer molt bé, aconseguir sorprendre'ls completament. I tot a tenir millor material i millors tripulacions van aconseguir victòries inicials. És a dir, tot i tenir els israelians millor equipament i millors tripulacions, al final en aquest atac inicial van guanyar els egipcis, hem llegit. Estem arribant, tenim 10 minuts per aguantar amb aquestes unitats. Com fan? I ara quin gir què farà? Tirarà al nord? No puc portar. Tirarà al nord? O farà un viratge cap al sud, intentant-nos fer envoltar? Artilleria. On està caient? Fou a prop però no ho veig. Aquí, més cap a l'est. Sobre aquesta guerra n'he vist poc, en sé poc. Si algú coneix algun llibre o algun documental que estigui bé, als comentaris podeu deixar, jo us estaria agraït. I ha arribat a l'objectiu Salomon. Primer esglaó ficarem els tancs i aquests al darrere a segon esglaó. Sí que venen a per nosaltres. Sí, mireu, exactament. Està col·locat així perquè està recarregant. Els tenim a
sobre. També recarregant. I els estan aquí ja. El que tinc que d'acabar. He d'atacar. Identified. Fire! We're at check point. Gunner, stable, tank. Això sí, apuntar a disparar no és fàcil. Tant. Tank! Identified. Ah, sí que està clar. Aquesta no la controlo. 2-1, we're taking fire here. Tank! Identified. On the way. Target! Re-engage. Va, defensem Solomon. 3-4, we're taking fire here. Tank! Identified. Fire! On the way. Target! Acaben de patar-se el carregador. I el tanc directament. We're taking fire here. Tank! Fire! On the way. Target! Re-engage. 1-1. We're taking fire here. Up! Fire! 2-1. On the way. Target! 4, re-engage. Stable. Ah, Up! 5 minuts. Identified. Que bé que aniria l'artilleria aquí. Target! Ah, me n'he parat tot un. Tank! Identified. Fire! Tank! We're taking identified. Fire. On the way. Target! We're at re-engage. Tank! Van caient darrere meu. Identified. Fire! On the way. Target! Ah, 2. Només queda aquest tanc i el de comandància. Identified. Tank! Fire! On the way. Target! 3 tancs ens hem patat. Identified. Fire! On the way. Ala, Target! ja, adeu. S'ha acabat la missió, hem perdut. Hem perdut. Una derrota catastròfica. Hem perdut 12 vehicles, n'hem matat 24, però clar. El número... Aquí fem el debriefing, el número era escandalosament superior. Poc podíem fer. La veritat, veig aquí, a més, comencem sense tenir control. Després, a meitat de la partida, control. Artilleria, adeu, artilleria... Aquí hem anat bé, hem aguantat, ells s'han posat bé aquí. Han adoptat bones posicions defensives aquí. I en base a aquestes posicions han intentat passar per aquí, els hem frenat bé. Però després ja ens han flanquejat pel nord amb l'ajut d'artilleria i posicions defensives aquí. Ha estat quan han aconseguit superioritat. Veieu? Per tant, jo m'he obligat a retirar. I aleshores m'he retirat cap a Solomon, però clar, teníem només 2 tancs, aquests de reconeixement als enemics. M'he retirat bé, però m'ha fet un bon moviment envolvent
I clar, aquí ja tenia molta superioritat respecte a mi. M'ha patat aquest tanc molt ràpid a l'inici de la batalla final i ja està. Bé, no sempre es pot guanyar, però ha estat bastant divertit. No m'agrada perdre en absolut, però bé, el resultat històric va ser aquest. Els egipcis van fer un molt bon atac inici, van perdre un terç de la seva tropa. De fet, jo m'he carregat el doble, però clar, és que només tenia 6 tancs, i aquí podeu observar la quantitat de tancs que m'he arribat a parar. Però això encara no ha acabat. A la propera ho farem bastant millor. Vinga, merci a tothom, cuideu-vos molt, i l'ho dit, si teniu algun comentari, sabeu algun llibre, algun documental sobre la guerra del Yom Kippur que estigui bé, seré tot oïdes. Moltes gràcies, molta salut i fins la propera.